justícia. No m'ho puc creure. Ai, quin mal de cap. Què ha passat? Això ha estat l'home de negre. Pobret meu. Ara farem justícia. Policia? Sí. És que han assassinat el meu marit a casa meva. La direcció? Sí. Carrer Sant Elies, número 10A. No en trigaran. Val, moltes gràcies. Adéu. Sí? Hola, ¿es un policía? Sí, ha mort el meu marit. ¿Dónde está? Allà. L'home de negre. ¿Cómo de negre? El coneixia? Sap res? No, jo tan sols lo veig la porta i... Va, tranquil·la. Oh, meu. Si me deixa, por favor, escucha la meva feina, li agrairia. Espera un moment. Sí. Sí. Allà. Com? Res, com? Això ha estat un assassinat o ha estat un suïcidi? Perquè aquí tens dos. Ai, que fort. Jo no ho sé, perquè jo ja era fent. Ja està. Sí? Ara, mentre esperant que vinguin a retirar el cadàver, si m'ho permet, li farem un parell de preguntetes. Va. Tranquil·lots. Perdoni. ¿Me pot dir com era l'individu que vostè ha dit que ha vist? Doncs era alt, Quin tipus de roba du, això? tot de negre. Tot de negre, completament de negre. No du res especial que se li pugui identificar o d'això. Ara mateix crec que no. Tot negre. I saps si està ficat un món de drogues, d'alcohol o No, d'això? res d'això. Ni droga, ni alcohol, ni res. Si ha de fer res més, demani per sergent Vicent. Val. D'acord? Sí. Molt bé. Tranquil·la, eh? D'acord. Endavant. Molt gust. Bon dia, quin bon dia. Quines notícies tens per allò? Tu què penses? Però esteu bé de com que siguin bones. Serà que són bones? Compte. Està mort, què vol que et digui? Bé, fet, ja ara, podeu. Estava un poquet cagadet, però... Bé, ha sigut molt fàcil, molt fàcil. I com de mar, compte. M'han donat un ganivet. Mort. No us he deixat proves. No, jo estava utilitzant guants i proves no hi ha ninguna. No hi ha res de proves. Estic content que has fet bé. Te mereixes una recompensa. Bueno, faltaria menys. Amb què havien quedat? 6.000 euros. No, ara no te pagues per part. Què et penses tu? Notícies. Anche mi cavo bé. Tu també em cau, Tu no l'hai sentito. Tu mio. Un capriccio, lo devo là per fare tutto. Com no se mà? Tu ets un bon home, eh? Qualque vegada que vulguis que et mate qualque fill de puta o qualque cosa d'aquesta, tu m'ho dius, pam, mort, i s'ha acabat. Sí? Hola, saps qui han deixat? Sí, soc jo mateix. T'acordes de l'assassinat del noi anomenat Toni? Sí, d'un Toni. Mira, et puc dir quins han sigut els culpables?
Saps on està l'església Santa Maria de la Ferrada? En aquesta església abandonada hi ha dos homes que han sigut els culpables de la mort d'Antoni. Però, monsenyor, que sap cert? Vostè qui és? Ah, qui sóc jo? Només sóc una persona d'aquest món. Sí, per favor. Trobi, per favor. Posso demanar una incidència, que si no deixarà. Però vostè no se m'ha dit aquí, eh? No. L'assassinat del senyor Toni en el carrer Sant Elies. Toni? I com un parodí que van fer l'altre dia durant els 5 de sobre baixa. 5 de sobre baixa. Em podia dir bàsicament que vaig boixar 3 hores amb la meva família. Vos coneixeu en què és home aquí? Tinc idea, no digui mal. No són rialles el que jo tinc. D'acord? S'entrarà. Com vostè digui. Collons. No veu? Que els meus, No em fora. Segui, senyor Rafael. Si no m'ha mirat, soy millor. Dic que el mínim de tuyo. Fill de puta. Jo no tindria. Vostè és company del senyor Cassetí, sí o no? No mira. No va res. No.